Les veus del matí. Estem de dilluns a divendres de 10 a 13. Doncs ja la tenim a punt. Avui a la Clàudia Presas. Molt bon dia, Clàudia. Molt bon dia, Mercè i Ivan. Bon dia. Tot a punt i tot en marxa, esperem, per aquesta època que ens toca viure, que és la de la tardor, de cares a l'hivern, que qui més qui menys ja està començant amb algun refredat, esternut, tos, i corren molts i molts virus. Per això jo crec que és important tenir aquestes defenses el màxim possible de fortes. És així, Clàudia? Sí, és així, Mercè, i com tots sabem, l'alimentació equilibrada, controlar l'estrès, descansar prou i gestionar bé les emocions és important perquè el nostre sistema immune ens defensi de les infeccions i d'altres malalties que, doncs, com ve el Nadal, realment ningú vol estar malalt per vacances i avui parlarem de tot això, de com podem prevenir. Exacte. Ara que parlaves i el nomenaves, què és exactament el sistema immune? Doncs són un conjunt de cèl·lules i molècules que permeten mantenir el cos en equilibri. És com l'exèrcit amb molts soldats interns que lluita contra l'enemic. I és molt important que ara que ve l'hivern i ja hi ha tanta gent amb refredats, doncs el comencem a cuidar. Clàudia, quins serien els seus enemics? Doncs els enemics hi hauria l'estrès, hi hauria l'insomni, l'angoixa. Quan sentim que una situació ens supera, cal deixar-la sentir i també treure la nostra pròpia caixa d'eines per recuperar l'equilibri. Aquesta caixa d'eines pot ser una xarxa de persones de confiança, els olis essencials, sessions privades de coaching, el contacte amb la naturalesa, l'escriptura, la que a cada un li serveixi, o potser una combinació de tots aquests, no? Un altre enemic serien els famosos productes refinats, com el sucre de taula i els productes amb molt de sucre afegit. També són refinats els cereals blancs, com la pasta, l'arròs, el pa blanc, és a dir, tot allò que no són cereals integrals, perquè han perdut el seu interès nutricional i durant el procés de manipulació han anat perdent aquestes vitamines, aquests minerals, aquesta fibra que tant interessa, no?, en el nostre plat. Un altre enemic seria el sedentarisme. Aquest seria un altre. Una dosi diària de moviments és imprescindible per l'equilibri del nostre cos. El cos està dissenyat per moure's. L'activitat física, millor si fos una combinació d'entrenament aeròbic, com córrer, anar amb bici, nedar i exercicis de força, no? Combinar aquests dos, aeròbic i força, com per exemple amb càrregues, no? Tot això regula el nostre sistema immunitari. I per últim, també no ens hem d'oblidar dels tòxics, dels nostres enemics tòxics, com pot ser el tabac, l'alcohol, les drogues, l'excés d'additius, excitants, productes de neteja, productes de cosmètica, que també tenen molts de tòxics, contaminants ambientals. Doncs, al final estem molt envoltats en el nostre dia a dia d'aquests tòxics i tot això són factors que van restant eficiència en el nostre sistema immune. Ja que al final l'obliguem com a treballar més del compte, és com forçar una mica la màquina, no? Si anem utilitzant aquests tipus de productes i anem sumant sedentarisme, més l'estrès, són factors que van sumant. I al final tots estan al nostre abast a poder-los reduir. Clàudia, hi hauria alguna manera de poder-los mantenir amb equilibri? Doncs moltes persones pensen que per reforçar el sistema immune cal estimular-lo perquè funcioni més, diguéssim, més i lluiti amb aquesta intensitat contra l'enemic, però en realitat no funciona així. El que necessita és equilibri, com tu deies, no? Aquest equilibri és imprescindible. Si funciona de forma exagerada, també crea problemes de salut. Llavors ens interessa obtenir l'equilibri. Per tenir-lo amb equilibri, hem de tenir en compte 5 punts. El primer seria la vitamina D. L'obtenim prenent el sol en una forma diària. És important que quan fem analítiques demanem també que ens la mirin, perquè a vegades no forma part de l'analítica en si. El zinc també pot ajudar a reduir els dies de refredat. Es troba, per exemple, a la carbassa, el sèsam, els cigrons, els anacards.
Tot el que és el seleni també regula el sistema immune i es troba a les llegums, els cereals integrals, els fruits secs, les nous del Brasil. I la vitamina E també l'hem de tenir en compte perquè optimitza les cèl·lules que assassinen els virus. Llavors es troben sobretot a les nous placanes. A més, és un aliment a tenir en compte. I n'hi ha un altre que té un nom una mica més estrany, que no seria tan conegut potser, és la quercetina, que actua com a defensora, que es troben sobretot les cebes, taronges, tot el que són fruites cítriques. Tot això ho podem obtenir amb una alimentació rica en vegetals, perquè com veieu són molts els vegetals que ho tenen, i és el que hem de tenir en compte en el nostre dia a dia, no? Però també és important que si la persona vol apostar per equilibrar la seva alimentació, doncs no només tingui en compte aquests aliments, sinó que també pot tenir en compte un acompanyament perquè li serà molt més fàcil, no, adquirir aquests hàbits. A les sessions es veu molt clar. Jo, com sabeu, realitzo sessions de coaching nutricional holístic i acompanyo les persones que no només a tenir una alimentació conscient i equilibrada, sinó que també el programa inclou meditacions, olis essencials, per poder obtenir aquest equilibri en el nostre dia a dia. I al final integrar-ho tot és el que fa que canvi l'estil de vida i dels hàbits que és on es veuen els resultats, no? Quan canviem els nostres hàbits i l'estil de vida. No és només aquesta vitamina D o aquest zinc o aquest seleni que comentàvem ara de manera individual que ens beneficia, sinó que seria un conjunt de cosetes. Entre totes elles, no sé si hi ha alguna cosa que hauríem de tenir més en compte també a l'hora d'alimentar-nos. Doncs mira, com comentàvem abans, tot el d'evitar les farines refinades, els ultraprocessats diaris com la reposteria, margarines, plats preparats, embotits, carns processades, tot això eliminar-ho ens beneficia o reduir-ho al màxim, cuinar amb alls, amb cebes, amb porros, cuits, crus, com ens sentin millor, ens aporten un poder antibiòtic important. I també és recomanable per la tos seca, no? La que és més irritant. I també tenir en compte la família de les cols, els bròquils, la mostassa, el rabanet, tots aquests també tenen una substància antioxidant que alleugera una miqueta els símptomes de la grip. Un bàsic, Mercè, prendre aigua en abundància. L'aigua ens ajuda a eliminar toxines i això fa que també redueixi la feina a les nostres defenses, no, al final. I també els fruits secs, torrats, estimulen la formació d'alguns d'aquests soldats del sistema immune que comentàvem, les immunoglobines, i els bolets com el shiitake, ajuden a crear glòbuls blancs, que serien els nostres defensors, no? I un tema que hem parlat ja en altres sessions són els probiòtics, en altres píldores ho hem comentat, que serien els aliments fermentats. Per què? Perquè milloren la nostra microbiota intestinal, tots aquests bitxos que que fan funció de defensa en els nostres intestins. Llavors, seria un conjunt de tots aquests aliments. Clàudia, una pregunta. Parlaves dels fruits secs torrats. Si fossin naturals, faria el mateix efecte o no? La diferència entre els torrats i els naturals és que els torrats tenen un component que al final acaben robant una mica molt entre cometes, molt entre cometes, de veritat, robant els minerals del nostre cos. Llavors, quan es torren, aquests components disminueixen. Llavors, ens beneficia més consumir els fruits secs torrats que no pas els naturals, perquè d'aquesta manera obtenim més els seus nutrients, tenim més benefici al consumir-los torrats. Molt bé. En general, quins grups d'aliments enforteixen el nostre sistema immune? Tots els aliments vegetals, els frescos, que són molt valuosos per la immunitat. També ho són els cereals integrals, les llegums, els fruits secs i les llavors, perquè estan carregats de vitamines i minerals molt beneficiosos. I, com hem comentat, l'augment d'alls, bolets i fermentats, tot això. I també cal tenir en compte que aquests aliments no s'han de considerar eficaços si es prenen sols. És a dir, podem portar una alimentació molt pobra en minerals o vitamines i prenent aquest tipus d'aliments no veurem un benefici, no? El conjunt de la nostra alimentació és qui marca la diferència. No podem atribuir l'èxit a les propietats d'aliments individuals concrets, sinó a tot el que mengem. Llavors, el benefici per la nostra salut serà molt més profund
quan es consumeixin com a una part més de la nostra alimentació àmplia i diversa, no? Però en general, enfortir el nostre sistema immunitari a través de l'alimentació sempre, sempre, sempre és recomanable. Com més aliments vegetals i integrals mengem, especialment fruites, verdures i llegums, doncs molt, molt millor. Tothom ho sap que l'ideal seria una vida tranquil·la, la pràctica de la meditació, el ioga, el caminar per la natura, com deies fa una estoneta, per enfortir el sistema immune, però tot això com s'aconsegueix? Sí, mira, la vida tranquil·la, la pràctica, la meditació, tot això, doncs al final és una pràctica que es pot anar incorporant a mesura del possible en el nostre dia a dia. No potser és tant buscar la meditació, aquell quart d'hora de meditació, sinó és portar la meditació en el nostre dia a dia, rentant els plats, preparant el dinar, fent coses bàsiques que necessitem fer per sobreviure a vegades, no? Llavors és portar potser aquesta pràctica i aquesta tranquil·litat en moments que ja existeixen. Investigadors de la Universitat de Florida van comprovar que als retirs, on hi havia una pràctica de silenci, hi havia meditació, hi havia ioga, doncs activen uns gens relacionats amb la resposta immune. I l'estudi passava en aquest retir, no? Durant el retir, que durava 8 dies, els participants van seguir un horari de son molt establert, una dieta basada en plantes, un pla, hi havia molts moments de silenci i van practicar la meditació i el ioga durant moltes hores al dia al final, no? Perquè anava d'això aquest retir. Quan els investigadors van comparar les mostres preses abans i després del retir, mitjançant una anàlisi genòmica, van descobrir que diverses vies cel·lulars relacionades amb el sistema immune s'havien alterat significativament durant el retir. I aquesta va ser la primera vegada que algú ha demostrat, no, que la meditació pot influir en el sistema immune sense prendre cap medicament, de forma natural, no? Però cal fer també diferents estudis per comprovar si aquestes pautes menys intenses, no? Perquè aquí estaven en un retir molt submergits en això, doncs si pautes menys intenses podien també beneficiar o podia tenir beneficis per aquest sistema immune del que estem parlant avui. No sé si volies afegir alguna altra cosa que ens haguem pogut deixar en el calaixet per enfortir una miqueta el nostre sistema immune, tan important, tan necessari, sobretot en aquesta època, que com deia al principi també comencen a córrer virus, tos, mocs, refredats. Clàudia? Sí, bueno, Mercè, les plantes en si, com hem comentat, ens beneficien. Preparar-se, per exemple, una infusió pot ser un ritual reconfortant que, a més ens hidrata i aporta una acció medicinal, no? Es pot preparar amb tila, per exemple, que en èpoques d'estrès la tila relaxa i també té una propietat sudorífica que ens beneficia en cas de grip. La farigola també pot ser la nostra amiga, no?, per al pit carregat i la tos. Es pot prendre amb infusió, amb sopa de farigola, que al final no deixa de ser una tisana una miqueta més complexa, no? Perquè hi afegim a la sopa, hi afegim all, hi afegim oli d'oliva. I també hi ha una altra planta, aquesta potser és una mica menys coneguda, que és l'equinàcia, que és una gran preventiva a mig i a llarg plaç, i se fa servir l'arrel i les fulles d'equinàcia es consideren molt útils, no? Amb la grip, amb els refredats, sobretot si es prenen de manera més preventiva, no tant quan ja la persona està malalta, sinó de forma preventiva. I es pot prendre amb unes gotetes d'extracte d'aquesta planta amb aigua. Tot això, la farigola, la tila, l'equinàcia, tot ho podem trobar a qualsevol arboristeria, inclús farmàcia, que està molt, molt a l'abast de tothom. I infusions a qualsevol supermercat també. Sí, i tant, en qualsevol supermercat també. I com saps, Mercè, ara ja fa 4 anys que creo meditacions pel meu canal de YouTube, a Mi Dia Clave, i allà es poden trobar de forma gratuïta més de 100 meditacions diferents de diferents temàtiques. I en el meu programa de coaching nutricional també conté aquest acompanyament de meditacions dedicades al cos. Llavors, al final és una manera de portar aquesta meditació, no potser fer un retir de 10 hores com comentàvem abans, o potser prendre aquestes plantes diàriament, però sí són cosetes que podem anar incorporant en el nostre dia a dia, amb més o menys mesura, per anar equilibrant, no enfortint, equilibrant el nostre sistema immune.
I que tot ajuda, no? Sí, 100%. Cada petita cosa suma i ajuda. Exacte. I ara que ve l'hivern, o que ara ja que ve més el fred, que ja l'estem notant, que per fi ha arribat, també ho hem de dir, doncs és interessant tenir-ho en compte. Molt bé, Clàudia Presas, moltíssimes gràcies per aquesta estoneta, per aquests consells que la gent pot tornar a recuperar des de Ràdio A la Carta, que en allà pengem tots els podcasts, els teus i els de la resta de col·laboradors. I fins a la propera. Molt bon dia. Molt bon dia, moltes gràcies. Els protagonistes de les veus del matí.